El CDI és un centre de la Universitat Politècnica de Catalunya amb tres grans pilars: la recerca, la formació i la transferència tecnològica. La principal línia de recerca del centre és la robòtica, especialment la robòtica mòbil, tant la robòtica mòbil amb rodes com amb cames. Un exemple d'aquesta aplicació de la robòtica mòbil és el projecte Logismile, en el qual es vol demostrar l'eficàcia de la robòtica a l'entrega de paqueteria a l'última milla. La robòtica té un gran potencial transformador en sectors emergents com l'agricultura i la construcció. Tant aquestes com la sostenibilitat des del disseny són línies que estem enfortint darrerament. La valorització de la recerca la fem tant amb spin-off, com el cas de Steering Machines, que és una empresa que comercialitza una solució de robòtica mòbil basada en unes patents desenvolupades en el grup, com a través de contractes de transferència tecnològica amb empreses, com poden ser Girbau, Ausa o Giró. A banda, el suport de la xarxa Safir ens permet accedir a diferents actors per transferir tecnologia cap a la indústria 4.0. El pilar de la formació s'alimenta dels dos anteriors, orientat a la indústria actual, digital i sostenible. Si us interessa les activitats que fem al centre, ens podeu seguir a través de les xarxes socials o bé enviar-nos un correu electrònic. Estarem encantats d'atendre-us.